La querella penal que recau sobre responsables municipals de l'Ajuntament de Sant Feliu de Pallerols va provocar que la sessió plenària d'ahir a la nit fos una de les més concorregudes dels últims temps al poble. Més de 50 veïns van ocupar la sala per donar suport al govern municipal. Entre ells hi havia alcaldes de la comarca i també el president del Consell Comarcal de la Garrotxa, Joan Espona. L'ordre del dia no contemplava cap punt relacionat amb la demanda interposada per Francesc Prat. Va ser en el torn de precs i preguntes quan es va destapar la caixa dels trons. El tinent d'alcalde i un dels querellats en la causa, Fèlix Castanyer, preguntava a l'oposició el seu suport a la querella. Lluís, personalment, si t'has pogut llegir aquesta querella. Quan és necessari un arbitratge per marcar les pautes i maneres de compartir junts l'acció municipal per arribar a bon port, no és mala opció, entre poques altres, en dies que no són de flors sinó de cels entranyats, pensar que la veu imparcial i correctora, si cal, de la justícia, doni fe per orientar i encarrilar en transparència el camí legal a seguir. Aquesta és la meva opinió. Estàs d'acord que amb el tipus de querella que heu presentat és penal? No. És penal, i us demaneu perdó. Està d'acord que és una querella penal, senyor Lluís? Perdó, això... No, jo li pregunto jo. En el seu torn, la regidora independent d'Opció Municipal, Maria dels Àngels Armengou, també va deixar la porta oberta a possibles irregularitats. Jo crec que si la jutgessa ha admès a tràmit la denúncia, la querella, dona-li el nom que vulguis, més igual, podés que alguna cosa hi ha vist. El regidor d'Units per Sant Feliu i Carallant, Francesc Prat, que no s'havia pronunciat públicament fins ara, es va defensar dient que la seva voluntat és auditar l'actuació de l'equip de govern. Aquesta auditoria no crec que faci cap mal, al contrari, perquè si no hi ha cap problema, doncs no ha de passar res amb ningú. Necessites fer una petita correcció. Això que has fet no és una auditoria, això és una querella penal. Sí, però Fèlix... Una auditoria hauria estat molt bé, penso jo, per tots. Però una querella penal no és un estic de cop, estàs anant presó per la gent, això. L'alcalde va ser l'últim en intervenir. Joan Casas va lamentar que aquesta situació porta inestabilitat al poble i va defensar la gestió de l'equip de govern i la seva en particular per cercar recursos econòmics en favor de projectes pel municipi. L'alcalde es va remetre a la justícia perquè determini la veritat. En un moment del seu Parlament, Joan Casas va retreure Francesc Prat que ell també s'havia beneficiat d'aquestes gestions. Que això no és una explicació al jutjat, no és una demanda al jutjat, sinó és una querella criminal en contra de les persones en què se'ls demana pena de presó i se'ls demana d'allò, però que ara ha agafat un camí judicial. Sé que hi ha una persona que li agrada molt fer patir personalment l'alcalde, no m'ho esperava. Aquesta persona, jo em penso que ell és testimoni, no pot negar amb la veritat davant que jo vaig ser els que vaig ajudar que l'Incasol li complís els terrenys amb ell, el qual va fer molts diners a benefici de personalment, i això, si té pebrós, conegui. Les seves paraules van acabar amb un llarg aplaudiment de les més de 50 persones que ahir a la nit van ser al ple de l'Ajuntament. En una entrevista a Olot Televisió, Joan Casas s'ha reiterat en l'objectiu d'aquesta querella. Un clar interès polític en arribar a les eleccions, clar.